Hola, nens i nenes! Hola! Doncs avui m'ha tocat a mi explicar el conte. I avui us explicaré el meu conte preferit. És aquest conte d'aquí. Mireu. Per què t'estimo tant? És el meu conte preferit. I segurament els nens i nenes de la classe de l'Arc de Sant Martí ja el coneixen, perquè segurament que a P3 o a P4 els hi vaig explicar. Començo? Vinga, som-hi! Aviam... Mira, aquesta història és d'un osset, un bebè i una mama. I l'osset, petit, era molt llest, molt llest. Sabia on s'amagaven els peixos més saborosos i com pescar-los. Sabia el gust dels flocs de neu abans de que se li desfessin a la boca. Mireu, mireu, mireu. Sabia que de vegades el vent la caronava, però que d'altres vegades el vent era tan fred que el tallava. Sabia com pujar en un turó i després baixar lliscant sense fer-se mal. Sabia que el glaç es podia esquerdar i dividir-se, i si quedaven blocs diferents, l'osset corria el risc que el corrent l'allunyés de la seva mama. Oh, era perillós! Sabia que el sol brillava de dia i que la lluna il·luminava la nit. Sabia molt, aquest osset. Sabia moltes coses. Molt. L'osset sabia tot això. I moltes coses més. Però sabeu què? Que hi havia algunes coses que no comprenia gaire. No. Mireu, aquí està pensant. Està pensant una miqueta perquè hi ha coses que no sap. No sap. Mamà, li va preguntar a la seva mama, d'on surt la neu? Ai, osset, mira, t'ho explicaré. Molt lluny d'aquí, el sol escalfa el mar i l'aigua s'evapora i es transforma en milions de gotetes que suren en l'aire i formen un núvol molt gran. El vent bufa molt fort i el núvol arriba fins aquí. Com que fa tant de fred, les gotetes es converteixen en flocs de neu. I quan el núvol tremola, el núvol treu la neu. Ah, l'osset va comprendre llavors per què els flocs de neu li agradaven tant. Clar, perquè tenien gust de mar. Mama, per què la neu és blanca i no és de color blau, com el mar? Va preguntar l'osset. Oh, fillet meu, això és molt difícil d'explicar. La neu és blanca perquè és blanca. I és blanca com els ossos polars, que sempre som de color blancs. Clar, és que a vegades les mames no sabem tot. Hi ha coses que sí, però hi ha coses que no les sabem. Ai, mama, i per què som sempre de color blanc? Va preguntar l'osset petit. Mira, doncs, perquè el blanc és el color més bonic de tots, perquè és el color més tendre, el que m'agrada més i el que queda més bé
a un os polar. Mama, i si jo fos de color groc? Va dir l'os petit. També pensaries que sóc bonic i tendre i m'estimaries tant com ara? Oh, i tant que sí, va respondre la mama. I si fos de color vermell, o verd, o blau? Clar que sí, va dir la mama. Mama, i per què? Va preguntar l'os petit. Doncs perquè tu ets el meu fill i t'estimo moltíssim. Clar, i això l'osset ja ho sabia. Ja ho sabia que la mama l'estimava molt. Oi que sí? Molt bé, perquè les mames, totes les mames del món, estimen els seus fills. A que sí? A que us estima la mama molt? Molt bé. Doncs mireu, ja hem acabat. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I ara us vull fer un petó. Un petonet a tots.